Les girafes són famoses pel seu coll llarg, que mesura aproximadament 2 metres de longitud. Tant el coll com les llargues potes davanteres, que són molt més llargues que les del darrere, li permeten arribar a les fulles més altes i tendres dels arbres. El so que emeten gràcies als seus enormes pulmons no és audible per l'orella humana. Es comuniquen entre elles i d'altres animals a través d'infrasons. Un enginyós sistema els permet obrir i tancar, a voluntat, les fosses nasals. Així poden protegir les cavitats olfactives per impedir l'entrada de pols arrossegada pel vent. El pelatge és de color groc, sembrat de taques bastants grans, de format irregular i color marró clar o fosc, sent les taques del coll i cames més petites. La part inferior de les potes i el ventre és blanca i no presenta taques. La gestació d'una girafa dura 14 o 15 mesos. Neix una sola criatura. La mare dona llum dreta i el sac embrionari es trenca quan el bebè cau al sol. Les girafes nounades mesuren prop d'1,8 metres i pesen aproximadament 50 quilos.